faran una primera intervenció, ens prendrem la regeneració amb els peixos de llenya que tots portem i després doncs, també parlaran gent que també ve del Principat, perquè també parla gent de Santa Eulàlia del Sud. Vale? Després aquí si porteu mistos o espelmes per poder anar encenent els llantiols, doncs ens ho anem passant i ho ensenyem. Vull regraciar en nom de tots els organitzadors, de tots els participants, tots els que han permès enguany de tornar a fer l'acte de la regeneració. És un any una mica especial, és la primera vegada que es fa a migdia, però es fa. I doncs felicitem tots els pobles de la Catalunya Nord, de les comarques del sud que han vingut i que han portat els feixos i doncs que permeten de mantenir la tradició. La Sant Joan és la festa dels països catalans, no cal oblidar, i doncs la Flama del Canigó fa part d'aquesta festa. La Flama del Canigó té un origen molt antic. És la continuació de les fogueres que se fan a l'ocasió dels solsticis d'estiu, el dia més ample de l'any de l'estiu. I doncs és important de mantenir aquesta tradició perquè ens permet un agermanament. És una tradició molt viva, en particular als països catalans, a la Catalunya Nord, però també a tots els països catalans, que són el Principat de Catalunya, el País Valencià, les Illes i fins i tot Mallorca i Andorra. I doncs és la festa dels països catalans. És a dir que la Flama del Canigó, la regeneració que anem a fer, és més que un rit. És clar que és un rit. Cada any es fa d'una certa manera. Anem a buscar la flama i és l'amic Pierre que ha anat amb uns companys, ha anat a buscar la flama al Castellet, que es guarda tot l'any allà. I doncs sí, és un ritu, hi ha coses que es fan d'una certa manera, però és molt més que un ritu, perquè la Flama del Canigó ens agermana i la flama ha de nos donar la llum per nos ensenyar el camí per continuar no solament la tradició, però per continuar un camí que ens faci cada dia més agermanats. I la Flama del Canigó ens reuneix, ens fa solidaris i són països catalans que tenen una cultura, una llengua, una concepció de la democràcia, una concepció de la llibertat, i és això que fa el nostre lligam i que volem defendre amb la Flama del Canigó. La flama nous dona la força i ens ensenya el camí per continuar junts i agermanats. Molt bé, Toni. Pierre, penses que cal explicar una mica en francès? Tothom ha entès, no? Em sembla. Si, c'est vrai qu'on avait dit, et pour les personnes qui n'entendent pas bien en catalan, qui ne comprennent pas tout, et peut-être pour les plus jeunes qui sont de Catalogne Nord,
c'est bien de pouvoir juste faire un petit résumé de ce qui a été dit, donc de cette flamme qui est assez importante, qui est pas seulement un rite ancien et qu'une tradition, effectivement, qui est une belle tradition, mais ça permet de nous réunir, de nous retrouver avec les gens de Catalogne Sud, les gens de Catalogne Nord, et de se retrouver au moment de cette régénération, c'est très très important, parce que tous ces chemins ils se retrouvent au pic, et après chacun rejoint son village, un peu partout, jusqu'au fin fond de la Catalogne Sud, et ça c'est important. Donc c'était important aussi de pouvoir le faire aussi avec, le traduire un petit peu en français, parce que bon, pas tout le monde entend correctement le catalan, et ça permet de passer le message d'une manière aussi différente comme ça, et puis de faire comprendre exactement ce que ça veut dire la flamme du Canigou pour nous, et puis pour pouvoir le transmettre aux plus jeunes. Là de plus en plus il y a des plus jeunes qui viennent, donc c'est comme ça. Voilà. Gràcies. Vull assenyalar la presència d'en Guillem Dalmau, que és el delegat de totes les entitats de Catalunya Nord que defensen la cultura i la llengua al Rosselló, a Catalunya Nord, l'aprenentatge del català. I en aquest moment a França hi ha una lluita forta per defendre l'ensenyament en immersió de la llengua, i aquest ensenyament és adreçat en particular a la joventut, a la mainada. I doncs hi ha escoles catalanes, bressoles, arrels, i doncs els joves també han de prendre el camí, de seguir el camí amb l'ajuda dels adults. Tots hem de defendre la llengua. Molt bé. Vale, perfecte. Passem a Jo tinc de llegir la lletra de la Daniela Grau, que ha escrit, la carta de la Daniela Grau, que ha escrit per aquest any, de Sant Joan. Cada any es fa un missatge Voilà, cada any fa un missatge i és ella que l'ha fet aquest any per la flama. Doncs, benvinguts amics, amb la flama que ens arriba del Canigou, encendrem aquesta nit de Sant Joan focs, fogueres i falles arreu dels països catalans. La flama és el vincle d'unió de la nostra nació. El 1964 va ser encès al castellet de Perpinyà, Roseau, on van ser torturats els resistents nord-catalans a l'annexió francesa. Segons l'escriptor valencià Alfons Llorens, el castellet és text sagrat, santificat pels suplicis infligits, és cor, altar i llar amb la llum de la patria. La flama hi roman tot l'any. Per Sant Joan és pujada i regenerada a la pica del Canigó. La flama és memòria viva, pertany al patrimoni immaterial dels països catalans. No la deixem apagar-se. El 23 de juny del 1966, la frontera franco-espanyola que és quartera la nostra nació, des del 1659, va ser simbòlicament esborrada. Dos nord-catalans precursors independentistes i a l'encop federalistes europeus, Josep de l'Oncle i Gilbert Grau, van portar la flama al coll d'Arres amb l'activa complicitat de compatriotes d'Osona i del Ripollès, mobilitzat pel bigueta Martí Cassany. Amb una sardana, discursos abrandats i pels fronterers aixecats, la flama desentenebra la llarga nit franquista. Que ahir, com avui, ens il·lumini en la foscor de la repressió i conhorti els nostres compatriotes exiliats, empresonats i encausats. La flama és record del passat, arrela al llegat vinculat al Canigou dels insignes pares de la patria, l'Abat Oliba i Jacint Verdaguer. La flama vertebra també el futur dels països catalans. El 2008, el president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach, en rebre-la davant d'un centenar de persones, va demanar coratge i determinació, perquè en el futur, quan es parli dels països catalans, no es faci com un acte de resistència, sinó de normalitat. Amb la flama volem poder reivindicar per fi amb normalitat el que som i el que volem. Som els països catalans.
una nació en marxa amb diferents ritmes i un mateix objectiu. Volem els drets i les llibertats de les nacions lliures i independents. Visca la flama del Canigou, visca Sant Joan, festa nacional dels Països Catalans, i visca Catalunya. Lliure! Encendre? Ara? Sí. Si vols podem utilitzar la màquina també la torxa. Aparta't una... Fotem això, ho aixequem la llenya. Aguanta, aguanta, Guillem. Podem apagar la flama de l'any passat. Si voleu fer fotos, m'avises, m'aparto. Ai, perdó. Dic que és una pedra? No, no és una pedra. Amb els feixos d'enguany regenerem la flama de l'any passat i dels anys passats. Fa almenys 50 anys que es torna a fer aquesta tradició de la regeneració de la flama. Attention pour l'indépendant. Ah, si.